Diuen que a l'Oliver Button li deien el nen. A l'Oliver no s'ho passava gaire bé fent aquelles coses que se suposa que han de fer els nens. En canvi, a aquest nen li agradava molt anar al bosc, a collir flors i saltar la corda. A algú li agrada saltar corda? A mi. A mi. També li agradava llegir llibres i pintar quadres. Sí, pintar quadres. Sí? I també li agradava jugar amb retallar les danines. Això a mi no. No? Sí. I sobretot, el que més li agradava a l'Oliver Button era disfressar-se. Sí. Ah, pare, disfressar-se. Us agrada disfressar-se? A mi sí. Doncs el que feia l'Oliver era pujar les golfes de casa seva i emprovar-se tota mena de disfresses. Llavors es posava a cantar i a ballar i actuava com si fos una estrella de cinema. I el seu pare li deia: Oliver, no siguis tan nena, surt a jugar a futbol, a béisbol, a bàsquet, a qualsevol joc de pilota. Però a l'Oliver Button no li agradava jugar a qualsevol joc de pilota. No li agradava perquè no era gaire bo jugant-hi. Diu que sempre li caia la pilota, o no l'agafava, o no corria prou. A més, sempre era l'últim en ser escollit quan a l'escola formaven equips per jugar un partit. Vosaltres ho feu, això de que un tria qui va en cada equip? Sí. Doncs el capità, quan els hi tocava l'Oliver Button, sempre deia: quina mala pata, ens ha tocat l'Oliver, segur que perdem. La seva mare li deia: Oliver, has de jugar en alguna cosa, necessites fer exercici. I l'Oliver li contestava: jo ja em faig exercici, mare. Passejo pel bosc, salto a corda i m'encanta ballar. A qui li agrada ballar? A mi. Mira, i li va ensenyar com ballava. Llavors, els seus pares van decidir apuntar-lo a l'escola de dansa de la Lea. Sobretot per fer exercici, deia el seu pare. Van comprar a l'Oliver Button un preciós parell de sabates de ball, negres i brillants. I va practicar i practicar. Però els nois, sobretot els més grans, es posaven amb l'Oliver Button i el molestaven a l'hora del pati. D'on has tret aquestes sabates tan brillants, nena? Du-du-du-a! Ballaràs per nosaltres? Li deien. I li van prendre a l'Oliver Button les seves sabates de ball. I van jugar a passar-se-les els uns als altres, fins que una nena, zup, va aconseguir agafar-les. Deixeu en pau les sabates de ball de l'Oliver Button. Té Oliver, i li va tornar. Els nens no paraven de burxar-lo i li deien: necessites que et defensin les nenes. I van escriure a la paret de l'escola: l'Oliver Button és un nena. Gairebé cada dia els nens li deien alguna cosa per emburlar-se de l'Oliver. Però l'Oliver Button, convençut, continuava cada setmana anant a l'escola de ball de la Lea. I va practicar i practicar i practicar. Un dia van convocar un concurs: Salt a la fama. Sabeu com aquests que fan ara la tele una mica? I la professora de dansa, la Lea, li va dir: Oliver, d'aquí un mes se celebrarà al teatre el concurs Salt a la fama. Vull que t'hi presentis. Els he preguntat als teus pares, però m'han dit que és cosa teva. L'Oliver estava molt excitat. La Lea li va preparar el número de ball i el pare i la mare li van fer un vestit especial per l'actuació. I l'Oliver va practicar i practicar. Va arribar el divendres abans del gran dia i el professor de l'escola va dir: diumenge a la tarda se celebrarà al teatre el concurs Salt a la fama i un dels vostres companys hi participarà. Espero que estigueu tots allà per animar l'Oliver Button. Vosaltres l'animareu? Sí. Però alguns companys de classe van dir en veu baixeta: el nena, el nena. El diumenge de tarda, el teatre estava ple, gairebé com les grades d'aquesta plaça. Un darrere l'altre van anar passant per l'escenari
totes les actuacions. Hi havia una maga que va delectar els espectadors amb els seus meravellosos trucs, un acordionista, una nena que feia malabars amb un bastó i una senyora que cantava coses sobre fer-se petons, la lluna i el juny. Per fi va arribar el torn de l'Oliver Button. El pianista va començar a tocar i els focus es van encendre. Xun! L'Oliver va aparèixer a l'escenari. Dam-di-di-dam, sonava la música. Dam-di-di-dam, i l'Oliver ballava i ballava. Dam-di-di-dam-di-dam. L'Oliver va saludar el públic i van aplaudir i aplaudir. Oh. Quan van acabar les actuacions, tots els participants van pujar a l'escenari. El presentador va començar a anunciar els premis. I ara, senyores i senyors, el guanyador del primer premi. La nena que ens ha delectat amb els malabarismes amb el seu bastó, la Roxy Valentín! L'Oliver Button, que es pensava que guanyaria, es van passar les llàgrimes. La mare, el pare i la Lea, la professora de dansa, el van abraçar molt fort. I el pare li va dir, no et preocupis, vinga, va, que avui anirem amb el nostre ballarí a menjar un gran pastís. Fill, li va dir el seu pare, estic molt orgullós de tu. I nosaltres també, van dir la mare i la Lea. El dilluns al matí, l'Oliver Button no volia anar a l'escola. Sabeu que a vegades fa una mica de mal de panxa, quan estem nerviosos o no volem anar a l'escola per alguna cosa. Però la mare li va dir, vinga, Oliver, has d'esmorzar, que arribaràs tard. Així que no va tenir més remei que anar cap a l'escola. L'Oliver va arribar a l'últim, quan el timbre de l'escola ja havia sonat. Llavors va mirar la paret on hi havia aquella pintada que havien fet els companys de classe. I allà on abans hi posava l'Oliver Button és un nena, algú havia tatxat i havia posat l'Oliver Button és un fenomen! Fa el que vol, oi que sí? I que sí. Clar. Ja està. Oi? Us ha agradat o no? Que al principi hem dit que era molt xulo, però ho heu de dir vosaltres si és xulo o no el conte, clar. Sí. Sí, us ha agradat? Que sí, si t'heu tòpic, que sí. I què era que ja l'havia llegit? Que sí. Que us en recordàveu o no? Era l'Ixana. No us en recordàveu, i a vegades passa que ens oblidem de coses i va bé tornar-les a llegir, no? Ens ho van explicar Ai, que no te'n recordes d'on? On? A on, a on? A P4. Ah, a P4. A 6è, eh? Tu ja fas 6è, eh? L'Albert de 6è. Ah, molt bé. Doncs aquest era el primer conte i hem dit que en faríem dos. Aquest és un altre conte. És molt llarg. No, no, és llibre. No us espanteu, que no us faré estar aquí fins les 4, molts de gana. És un llibre d'una noia que es diu Empar Moliner i està ple de contes. I n'hem triat un, que és el que ens ha agradat més. Però no patiu, que no és tan llarg. Es diu Necessitem un gat. Un gat? Un gat. Ara veurem què fan els protagonistes. Un dia, la senyora Margarida Floral va obrir la porta del rebost. Sabeu què és el rebost? Sí, que no. És aquell armari on hi guardem la pasta, les llaunes de sardina d'oferta. Un altre dia, si de casa a casa, que us expliquin què és una oferta. Els torrons que van sobrar de Nadal, que sempre queden allà al fons. El fuet i les sopes de sobre, que sempre en tenim alguna. També hi ha la cervesa. Què més hi pot haver al rebost? La llet. La llet. Què més? La Coca-Cola. Les patates. Ara no mengeu gaire sa, eh? També pot haver fruita. Doncs la senyoreta Margarida Floral, la senyora, quan va obrir la porta del rebost, va fer un crit. No, no, espera't. El va fer així. Bueno, no, de fet va ser així. Iai! Va fer un crit de molta por. Tanta por que va estar a punt de fer-se caca de tanta por. A veure, ajudeu-me, com va ser aquest crit? Com el faríeu vosaltres, aquest crit? Ai! Mai! S'ha quedat
quedat molt bé, t'ha quedat molt bé. Saps per què va fer aquest crit d'hipopòtam barrejat amb trompeta i sirena d'ambulància? Algú sap per què va fer aquest crit? No. Perquè hi va haver un ratolí. Oh! Perquè va veure un ratolí. Un ratolí que estava rosegant un sobre de sopa de lletres. I rosegava el sobre de sopa de lletres perquè era un ratolí que ja sabia llegir. El ratolí també es va espantar i va fer un crit de ratolí. Que són uns crits que no se senten, perquè els ratolins són molt petits. I quan va haver fet el crit, va escapar-se i va anar, zoom, a amagar-se sota la nevera. La senyora Margarida Floral no suportava els ratolins, perquè no veia Tom i Jerry. Si hagués vist Tom i Jerry, hauria sapigut que els ratolins són bons i que sempre tenen gana. I és per això que els agrada viure dintre d'un formatge ple de foradets, o menjar gelatina damunt la taula. Això també. Doncs com que aquesta senyora no veia el Tom i Jerry, va cridar la seva germana que vivia amb ella a la mateixa casa. Estava tan espantada que no li sortien les paraules. Com quan un plora i fa aquests crits que no surten les paraules. Hi ha un ra-ra-tu-tu-tu-pa-a-cu-cu-cu. Cucú? Va preguntar la seva germana, la senyora Violeta Floral. No, no, dic que hi ha un ratatututu a la cucú. Què dius, que ets un cucut? A la cuina! Un ratolí a la cuina! Au! Va cridar la Violeta Floral, la germana de la senyora Margarida Floral. Espera, pots fer un crit de la senyora Violeta Floral? Qui vol fer el crit de la senyora Violeta? Aquí dalt. Més o menys va ser així. T'ha quedat bé. Va ser un crit de vaca amb micròfon que acaba de passar per davant d'una carnisseria i ha vist bistecs de vaca i s'ha espantat. Llavors, la senyora Margarida Floral va dir a la seva germana, la Violeta Floral, haurem d'anar a buscar un gat a la gossera. Deus voler dir la gatera? No, la gatera és el forat per on passen els gats. Bueno, també podrien passar els gossos per aquest forat. Però jo vull dir el lloc on hi ha animals sense casa. Doncs sí, hauríem d'anar-hi. I totes dues es van posar els vestits de sortir, que eren uns vestits de flors molt virolats, i van anar al refugi d'animals. Ara imaginem que ja estem al refugi d'animals, sí? Bon dia, van dir les dues germanes, la Margarida i la Violeta Floral. Volem un gat caçador. Van mirar amunt i avall i van veure un gat gris i gros i gras. Què he dit? Un gat gris i gros i gras? Sí. Tu saps dir? Que és gras. Com era el gat? Tu gras. Gris. Que és gris. I gros? Gras. I gras. Gras. Vinga, continuem. Les germanes Margarida i Violeta Floral van dir que es volien emportar aquell gat gris i gros i gras. Van dir que el cuidarien molt bé. I després d'omplir de lletres tots els papers i fer un guixot, que era la firma, es van emportar el gat, que era de color núvol ple de pluja, de color dels cabells d'una iaia de conte, del color d'un gat. Quan van arribar a la cuina, el van deixar anar i li van dir «Vinga, busca ratolins!». El gat va començar a ensumar i va anar directe sota la nevera. Va bufar. Va posar la pota per darrere i allà va estar fins que va marxar el ratolí per la porta de la cuina. Però el gat no es va aturar. Va saltar damunt del marbre i es va menjar un tros de peix que les germanes estaven descongelant per dinar. Just després va tombar l'olla que era el foc i quan va haver tombat l'olla va saltar mort de por i es va agafar la cortina, la va esgarrapar i la va esguinçar, ras! I va fugir cap a l'habitació de la germana Violeta Floral i va saltar sobre el llit i es va posar a dormir. Les dues germanes es van posar les mans al cap i van xisclar. Van córrer cap a l'habitació de la senyora Violeta Floral i van intentar fer fora el gat. Vinga, vés-te'n, marxa, li deien. Però el gat no els hi feia cas. Li agradava aquell llit i s'hi pensava quedar. I quan les germanes Margarida i Violeta Floral s'hi acostaven, els ensenyava les ungles i es bufegava. O sigui que les germanes Margarida i Violeta van tornar al refugi d'animals. Bon dia, van dir. Ara volem un gos. Un gos que espanti gats, va puntualitzar la germana Margarida. Per exemple, aquell d'allà. Sí, sí.
Era un gos gros i gras i de color de canyella, de color de sorra fina, de color de fulla seca, de color de gos. Van omplir els papers de lletres, van fer un gargot, que era la firma, i van endur-se el gos. Quan el gos va arribar a casa de les germanes, el primer que va fer va ser ensumar per tot arreu. Com ensumen els gossos? I va anar a l'habitació de la senyora Violeta Floral i es va posar a bordar. Aviam, tu borda que jo miolaré, va. Qui més borda? El gat miolava. Miolava de por perquè el gos no parava de bordar. I com que el gos bordava i el gat miolava, les dues germanes es van posar a xisclar. El gos, que era gras i gros, es va enfilar al llit i va deixar fet un fàstic al cobre llit, que per cert era horrorós. El gat va fugir per la finestra i el gos es va quedar al llit i va rascar-se una orella. La Violeta Floral va intentar fer fora el gos perquè li feia molta angúnia dormir amb un gos tan gros al costat. Era tan gros com ella. Segur que li llepava amb la seva llengüota. Vinga, gos, vés-te'n, li va dir. Però el gos no es va moure. En aquell llit s'hi estava molt bé. Més que bé. En aquell llit s'hi estava re bé. Gos, marxa, cridava. Però el gos no es movia. Així que les germanes Violeta i Margarida Floral no van tenir més remei que tornar al refugi d'animals per trobar un animal que espantés el gos, van pensar. Bon dia, van dir totes dues. Bon dia, va dir la veterinària. Que tenen algun tigre? Sí, va dir la veterinària. Justament avui n'han abandonat un, que el volen. Sí, sí, van dir les dues germanes Floral. I van omplir les lletres dels papers i van fer un gargot, que era la firma, i es van emportar el tigre cap a casa. Era un tigre de color de catifa de tigre. Quan el gos va veure el tigre, va fer un bot i va sortir corrents per la finestra. El tigre llavors va obrir la boca. Una boca grossa, com una cova plena d'estalactites i estalagmites. Aquest tigre té gana, va dir la Violeta Floral. Li hem de donar alguna cosa per menjar, va dir la Margarida. Van obrir la nevera i van treure gelatina vermella, pastís de patata amb olives tallades i ou dur, pasta que havia sobrat del dia abans, ganchitos, lasanya. El tigre s'ho va menjar tot. Després van demanar una pizza familiar i també se la va menjar. A les germanes només els va quedar aquells trossets durs i cremats de les puntetes. Però quan se la va haver acabat, va mirar les germanes amb cara de gana. Es pensa que som tec tan dret, va dir la Violeta. Hem de tornar al refugi d'animals, va dir la Margarida. Van marxar corrents de casa i van anar cap al refugi. Bon dia, van dir totes dues. Volem un elefant. Ah, va dir la veterinària. Justament en tenim un de molt simpàtic, d'elefant. L'han abandonat en una benzinera. Era un elefant gris i gras i gros, però molt més gris i sobretot molt més gras i gros que aquell gat. De seguida que va entrar a casa les germanes Margarida i Violeta, el tigre, molt espantat, zup, va saltar per la finestra. M'he deixat de dir-vos, però, que l'elefant gris i gras i gros, quan va entrar a la casa, va trencar la porta, perquè era massa petita per l'elefant gris i gras i gros. I amb la trompa, brum, va llançar el televisió. I va aixafar el sofà amb aquelles potes. I va anar al vàter i va aspirar tota l'aigua i va fer... Brrrr, i se la va tirar pel damunt. Quin desastre, va dir la Violeta Floral. Quin desgavell, va dir la seva germana. I van deixar l'elefant, que en aquell moment ja estava trencant tots els gots i totes les coques de la cuina, i sabeu on van anar? On t'haurien anat? A la gossera. Al refugi d'animals, molt bé. Quin és l'animal que espanta els elefants? Va preguntar la Violeta Floral. El ratolí! El rei d'Espanya, li va dir la veterinària. No ens podem emportar el rei d'Espanya a casa, va dir la Margarida Floral. És massa perillós. Algun altre animal que no sigui el rei d'Espanya i que espanti els elefants? Un ratolí?
El ratolí, va dir la veterinària. Justament en tenim un, l'acaben d'abandonar en una benzinera. Les germanes Violeta i Margarida Floral van omplir de lletres aquells papers. Van fer un gargot, que era la firma, i es van emportar el ratolí gris, no gens gros i no gens gras, cap a casa. Quan el van deixar anar per casa seva, l'elefant va saltar per la finestra. Però, òbviament, com que la finestra era massa petita, la va trencar. El ratolí va córrer dins del rebost. Sabeu què és un rebost? Sí, sí. L'armari on hi guardem la pasta, les llaunes de sardines, els torrons que van sobrar per Nadal, les sopes de sobre, les llaunes... Llavors, les germanes van fer un crit. Ah! Bueno, no, el crit va ser... Ai! Bueno, no, no va ser exactament així. A veure, el crit va ser un... Bueno, qui m'ajuda a fer el crit de les germanes? Tu mira el crit de les germanes. Sí, més o menys així. L'haurem de gravar amb el mòbil, així el tindrem els altres dies per explicar el conte. I sabeu per què van fer aquest crit d'hipopòtam barrejat amb trompeta i sirena d'ambulància? Perquè van veure un ratolí. Un ratolí que estava arrossegant un sobre de sopa. De sopa de lletres, perquè aquest ratolí també sabia llegir. El ratolí també es va espantar. I va fer un crit de ratolí. Són uns crits que no se senten, perquè els ratolins són molt petits. I quan va haver fet el crit, va escapar-se el ratolí i es va amagar sota la nevera. Una altra cop. Hem d'anar al refugi d'animals, va dir la senyora Violeta Floral. S'enfadarà. Sí, va dir la seva germana, la Margarida. Necessitem un gat. Un altre cop. Sí, és que al final és complicat. Pipa! Pipa! Però bueno, oh, o sigui, les vaig guardar per fer-ho, però... És maco perquè saps el que guardes i saps què és, no? Perquè bueno, bueno clar, ja i... guardes la nena, però... Sí, sí, sí. Sí, sí. Anna, què vols dir? Crea! Què és això? Què quieres? Yo quiero Fanta. De provento. Fanta. La Fanta está fumando un desmayo. Así que petas, ya se me va. Yo siempre doy palomitas. Por si no sabemos lo que es. Ah, pues por si es que no me he hecho palomitas. No, no, no es una broma, ¿eh? Por favor. Corre ahora una mica, tú. A mí no me gusta las palomitas y no me las de pluma. Pues si mai la fes per celebrar el dia 8 de març, que és el Dia Internacional de la Dona. I el lema d'aquest any és que la feina no està feta, de fet, que la lluita continua. Continua perquè ja fa anys que sentim a dir que cada dia és 8 de març, ja hi estem totes acostumades i és veritat. De fet, això hauria de ser més que un lema, hauria de ser el feminisme de la nostra quotidianitat, el nostre dia a dia. Cada dia, de fet, ens hauríem de parar a pensar que hem de repetir aquest missatge, any rere any, i que hem de resistir, perquè s'ha de seguir lluitant. Podríem tornar a repetir que si abans de el que alguns van voler anomenar crisi, ja hi havia una escletxa salarial entre homes i dones, ara encara és major, o sigui, ara ja representa que no tenim crisi, però encara estem pitjor. I la veritat és que moltes dones han deixat la feina per tornar a la llar o, de fet, el mercat laboral no ha expulsat. I, per tant, això el que ha fet és augmentar moltes situacions de dependència econòmica. Hi ha una campanya intensa i continuada de les èlits econòmiques, polítiques i socials a naturalitzar-ho, no passa res, són coses normals des de la societat. I pensar que és innat, que el lloc de les dones, per naturalesa, és estar a la llar i tenir cura dels nens. Per sort, les tasques i la divisió del treball han anat feminitzant el sistema i alhora, per altra banda, ha estat menys tingut, desvaloritzant i descentralitzant la vida, tot posant al mercat en primer pla
i responent a una necessitat d'una organització social i patriarcal a uns interessos econòmics. Un instant, ara més que mai, a donar veu a les milers de dones refugiades que actualment estan maltractades i violades pels soldats a l'esplèndida Unió Europea. Podríem fer tot això i més. Organitzar-nos per a deixar al descobert aquesta explotació a la feina, aquesta explotació a la llar, aquesta explotació als nostres físics. Organitzar-nos per crear llaços de solidaritat, per crear espais de seguretat i grups de suport, per fer de l'acció directa la nostra idea global. Volem explicar, volem fer, volem ocupar, volem transformar, volem cuidar i cuidar-nos, volem subvertir, volem embruixar, volem jugar, volem cridar, volem plorar i volem riure, volem viure com nosaltres decidim fer-ho, sense tutors, sense patrons, sense ser nosaltres els nostres mestratges. Organitzem-nos per lluitar, organitzem-nos per crear, perquè la feina no està feta i la lluita continua. I ara, tot seguit, us deixarem amb unes fantàstiques noies que ens llegiran tot un seguit de poemes per seguir amb la celebració del dia 8 de març. Jo sóc la Mari, ella és l'Alba, i doncs farem una estona de poesia doncs, feminista. Gràcies als de la Granada doncs, per organitzar això i comencem. Una de la Maria Mercè Marçal, que com a dona catalana reivindicativa crec que la tenim tots present, per tant és la millor manera de començar. El poema es diu Cançó de fer camí. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança. I serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca. Les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per tots els braços. I serem quatre, serem cinc. I els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel mars amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Està entre els millors escriptors catalans del segle XX i que sovint doncs, aquesta icona política doncs, ha tapat això i que justament doncs, pel feminisme és molt important reivindicar el simple fet de que les dones escriuen i les dones sempre han escrit i la Maria Mercè Marçal mai hauria volgut, per exemple, doncs, ser l'única dona dins de les antologies de poesia catalana i això doncs, pel feminisme doncs, és important reivindicar també les altres poetes no, del seu temps. Aquí hi ha un poema de Clementina Arderiu, es diu Cançó. Canto pel goig que em fa cantar i perquè em prengui qui em voldria. Canto perquè no puc servar tanta de joia a casa mia. Tota per tots i tal com sóc, que d'altra guisa no en sabria. Tota per tots en ma cançó, damunt la terra on jo naixia. Damunt la terra cansa un clam i es queixa el vel que l'oprimia i a les germanes dona un ram que l'olivera que floria. Canto que en lloc del món on fos, cantar com ara no podria. Bé, i ara, com que són molt breus, faré una altra, també de Mercè Rodoreda. La coneixeu més com a novel·lista, però també escrivia poesia i doncs un poema molt apropiat per al Dia de la Dona Treballadora que es diu Cançó de les Molineres. Als molins on el temps mol només hi ha farina negra. Ara el blat, com indecis, ens verdeix arran de terra. L'ombra em pren tota flor i la maura amb aigua freda. Ai que el blat es va gronxant, abrinat en mar espessa. Ni una engruna de llevat i en un forn que és ple de cendra. Cada espiga rosa estreny, un grapat de grana tèbia. Als molins on el temps mol tot serà farina negra. Tenim, clar, nosaltres sempre ens agrada molt la poesia i ja tenim molts poemes que ens agraden i quan ens ho van proposar doncs
hem agafat tots aquestes autores que ens agraden i hem fet una mica de tria. Vull dir que no és que tinguem un fil conductor, simplement són autores que ens agraden i que volem compartir amb vosaltres. Jo ara us llegiré un poema de l'Antònia Vicens, que és mallorquina, i bé, que ha sigut Premi Sant Jordi, vull dir que és una autora bastant reconeguda, tot i que, bé, sí, ha estat premiada, però és poc coneguda. I també la volem reivindicar. El poema es diu Absències. No era amor la mà que t'ensenyava a caminar. No era la tendresa la cullera que t'ensenyava el camí de la boca. Deien, aquesta nena ens pertany, tenim tan poques coses. No era amor la veu que et va ensenyar l'abecedari. Vares aprendre a llegir amb sang als genolls. Deien, com els arbres novells, perquè no es vincli, li posarem estaques. No era amor la paraula que t'obligava a anar ben dreta. No era tendresa la paraula que t'obligava a anar amb el cap sempre alt. Deien, de la joventut en traurem benefici. Que és una autora jove de la Vilafranca del Penedès, que potser la coneixeu, i aquest llibre és el seu poemari L'ésser polar. Comptabilitzats. 51 secrets incrustats a les taquetes microscòpiques de les pupil·les. 8 decepcions surant a la superfície remoguda de la glàndula llagrimal. 14 mentides retingudes a la capa rugosa de la llengua, amb la saliva. 27 pecats amagats a la penombra que habita la intersecció de la carn. Som la brutalitat del bastó d'un cec que pel passeig es troba un altre cec i el fa caure. Perquè al principi potser... I és de la jove poeta Mireia Calafell. Dona. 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 Que violent és un accent quan no fa prou diferència. Que es diu Foc a la trampa. Bé, no és exclusivament feminista, però per mi sí que ho és, més que res perquè parla en masculí de les estructures de poder, com és ben real. Si no hi ha res, senyors, si amb un bastó ens foteu la melsa, amb una llei la casa al riu i amb la paraula ens feu el sot per claudicar-nos, si no hi ha res, senyors, si fins al sol li poseu suig, a les cançons les gavanyeu i a la nit li dau cicuta, si no hi ha res, senyors, si del no res ne feu el temple, del metall putes cadenes, religió i de la carn que se'ns esqueixa una pregària. Si no hi ha res, senyors, si això de tot se'ns esbarria i la barraca ens cau a terra i la terra us la mengeu fins a embafar-vos. Si no hi ha res, senyors, si en el bosc no tenim pedres, de les fonts no hi raja vida i en els mercats no hi queda pebre. Si no hi ha res, senyors, si parim sense foguera, si creixem sense la mar, si ens morim sense ni barca. Si no hi ha res, senyors, si us heu venut la mort dels morts i la memòria, si feu la claca als coronats amb la sang nostra i us encardeu dels guirigalls i la revolta. Si no hi ha res, senyors, si amb una flor en feu matadura, a l'home estrany li artigueu l'ull i la bèstia l'estimbeu fins que llanega. Si no hi ha res, senyors, ho estripem tot, foc a la trampa i sense res, comencem buits, pensem de lluny, pensem d'arran, fantasiant amb l'amor viu, de cap per avall, fent-ho de tort amb l'estimera, o fent qui sap ni com, ni quan, ni cap a què, però fent-ne món, collons, i senti tots, si no, no compta. Et preguntes si em sento sola. Està bé, sí, em sento sola. Com l'avió que vola solitari, seguint el curs que li marca la ràdio. Cercant, enllà de les rocalloses, els passadissos blaus d'un camp d'aterratge a l'oceà. Vols preguntar si em sento sola? Sí, és clar, sola. Com la dona que condueix per un país dia rere dia, deixant enrere, quilòmetre rere quilòmetre, petites ciutats on hauria pogut aturar-se i viure i morir. Sola. Si em sento sola, deu ser la solitud de despertar primer, de respirar el primer fred alè de l'alba a la ciutat, de ser la que està desperta en una casa embolcallada en son.
si em sento sola, és amb la barca de rems que el gel reté a la costa, en la darrera llum roja de l'any, que sap el que és, que sap que no és ni gel ni fang, ni llum d'hivern, sinó fusta, amb el do de cremar. Es diu Nati Soler, i aquest és la introducció al llibre Les dents de la pluja, que va ser el Premi de Poesia Ciutat de Xàtiva a 2011. Un vent, moll, corria pel terrat, i la roba, sense màcula, s'envolava, captiva, com la rialla d'una dona feta a mida per les orelles dels altres. Diu Brida, del llibre Bruixa de Dol. A la Fira dels Folls jo hi aniria, vindria qui sap d'on i ningú no ho sabria, amb els llavis oscats de molta vida, traginer de cançons en cavall sense brida. Qui nasqué s'amarrat a la geniva? Amor, estela mar que la deriva, em fa senyals, jo vaig per l'altra riba, traginer de cançons en cavall sense brida. Cadenes són presons i jo en fugia, pel cal dels bandolers a trenc de dia. A la Fira dels Folls jo hi aniria, traginer de cançons en cavall sense brida. Mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrall i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc, cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les cassoles, el fregall i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó. I la cendra que resti no la canviarem, ni per l'or ni pel ferro, per ceptres ni punyals. Sorgida de la flama, sostindrem ja la vida, per arma i per escut, a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història, com una heura de joia entorn del nostre cos, i plourà i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit i la paraula dona, llavors creixerà l'arbre de l'alliberament. Bé, moltes gràcies. No volem allargar més. I merci per organitzar això. Ah, mira, hi ha el Jordi allà. No vol recitar res? Ell també té poemes feministes. Bueno. Hem de donar les gràcies a l'Ariadna, a l'Alba, a la Mari Carme per aquesta estoneta que ens ha fet gaudir, i sobretot a tots vosaltres per venir i fer que aquest acte hagi sigut possible. Res més, ja ho heu vist. Sense les dones no hi ha vida i la lluita continua. Molt bé. Per punt. Estava pensant. Gràcies.